Hola a tothom, soc Àmbar, alumna del primer cicle de grau d'Estètica i Bellesa. En aquest cicle no parem, fem de tot. Fem des de maquillatge, decoració d'ungles, depilació i fins i tot tècnica d'higiene facial. La veritat és que comptem amb unes instal·lacions molt xules i sempre que estiguem en un centre d'estètica de veritat. Per això podem fer tot el que fem. També treballem la part teòrica, que és el que ens dona la base per saber què hem de fer. A més d'això, també realitzem l'estada a l'empresa on acabem d'adquirir totes les qualitats necessàries per sortir al món laboral de veritat, on treballem amb clients de veritat i centres de veritat. Aquest cicle et obre moltes portes per treballar a centres d'estètiques, balnearis, perfumeries i fins i tot per muntar el teu propi negoci. La veritat és que actualment estic acabant aquest curs i estic amb moltíssimes ganes d'empezar el proper. I la veritat, jo t'animo a entrar si és el que de veritat t'apassiona i t'anima.